bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies a l'Assemblea Vilassamar per convidar-me aquí a la sala Roser Carlau. Feia temps que no participava en una xerrada així per gent d'aquí de la comarca del Maresme i és un plaer i un honor retrobar-me amb tots amics i amigues que he anat saludant i acompanyat de dos bons amics que ens hem anat retrobant sempre per diversos llocs de la geografia catalana i sempre intentant fer pedagogia del procés, de l'independentisme, de la llibertat i contra la repressió. Amb el Toni ens uneix una llarga amistat ja, gràcies a que amb el Miquel, el seu germà que ens va deixar fa uns anys, van intentar traduir i vam aconseguir-ho al final, vam aconseguir, juntament amb el professor Henry Tinghausen, vam traduir el llibre Lawfare en anglès i vam poder-lo publicar perquè es conegués la repressió no només aquí al país, sinó fora de les fronteres, que també s'havia de conèixer. I amb la presidenta Borràs ens hem anat trobant també per parlar de Lawfare, per parlar de Lawfare i per parlar de la repressió. I és la teoria i jo soc la pràctica. Exacte, fem dos vessants. I res, ens hem anat trobant i és una mostra que diverses visions o expressions de l'independentisme, quan es troben sempre poden parlar d'allò que interessa a la gent, que és no barallar-nos i intentar fer una mica de pedagogia del que ens agermana tots els que estem aquí. Si em permetreu, intentaré fer la xerrada a partir de tres parts, per dir-ho així. La primera part us serà una idea del que jo crec que és la situació actual. Ho faré de forma breu, no m'allargaré. M'aniré una mica a les arrels del problema que hi ha hagut. A la tercera part intentaré donar, si més no, una idea del que pot ser, com explicava abans el Toni, alguna mena de llum que vingui de Brussel·les, sobretot de la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans, de la jurisprudència europea, que ens pot arribar a ajudar algun dia a aconseguir alguna fita o a aconseguir, si més no, que des d'Europa ens puguin ajudar molt més del que ho han fet fins ara. La primera idea és que no podem negar la major, no podem negar que avui l'independentisme és un moviment polític que no té la força ni el vigor que tenia ni el 2012, ni el 2015, ni el 2017 sobretot, que és quan arriba el pic més important de tots. I jo penso que al final d'aquesta força, és a dir, quan l'independentisme comença a declinar, és quan a finals d'octubre del 2017 es trenca allò que d'alguna manera ha subjectat l'independentisme i l'ha fet créixer, que és la unitat. És a dir, l'independentisme fa el salt a partir de la sentència del Tribunal Constitucional de l'Estatut, que és el 2010, el nacionalisme, que fins aleshores era el moviment, diguem-ne, més important que tenia el catalanisme polític, es transforma en independentisme i va creixent amb les mobilitzacions del 2012, del 2013, del 2014, sobretot el 9 de novembre del 2014 fa un salt important amb el que és el referèndum, la consulta, per dir-ho així, i el 2015, 2016 i 2017 eclosiona sobretot a partir del 27 de setembre amb la candidatura Junts pel Sí, amb les eleccions plebiscitàries, amb el suport de la CUP també hi és present i quan es comença, diguem-ne, a partir del Parlament de Catalunya a dictar resolucions, a aprovar mocions que impulsen el govern de la Generalitat a convocar un referèndum l'1 d'octubre. Però aquell 1 d'octubre, que és quan l'independentisme arriba al pic més alt, a finals d'aquell mes és quan es trenca. A parer meu, l'expressió més important del trencament de l'independentisme es dona quan el govern s'ha de traslladar a Brussel·les i apareixen determinats consellers de la Generalitat a Catalunya i determinats consellers de la Generalitat amb el president a Brussel·les. Jo crec que aquella imatge és una imatge de trencament que a parer meu es trenca la unitat. Jo penso que és el moment més crític que té el moviment independentista. I a partir d'aquí es trenca la unitat de relat, es trenca la unitat d'acció, fins i tot es trenca la unitat estratègica, i això ho veiem molt en el procés judicial de l'1 d'octubre, on alguns opten per una línia de defensa, altres opten per una altra línia de defensa. Es deia que la defensa ideal hauria estat una defensa en llengua catalana, una defensa que era un tipus de defensa que feia un advocat francès durant els anys del colonialisme que es deia Jacques Vergès, que era la defensa de ruptura, que era no acceptar la legitimitat del Tribunal Suprem perquè el Tribunal Suprem era part del procés.
en la mesura que representava l'estat espanyol, que era allò que els independentistes volien trencar, i per tant el Tribunal Suprem no estava legitimat per jutjar unes persones que en el fons el que havien volgut fer era trencar la unitat d'Espanya, que com sabeu és un mite sagrat que hi ha a la Constitució en diferents articles i en diferents vessants. La unitat d'Espanya era allò que es volia trencar i per tant el Tribunal Suprem no estava legitimat i el que tenia que si hi havia algú que havia de jutjar l'independentisme no era el Tribunal Suprem sinó l'opinió pública, diguem-ne, no només catalana, espanyola, sinó internacional. I per tant aquesta unitat estratègica es trenca, i es trenca el relat, i es trenca, per dir-ho així, tota la cimentació que havia ajudat a forjar l'independentisme. I explicava el Toni abans, i això porta una conseqüència molt important, que és que a partir d'aquí ens equivoquem d'enemic. És a dir, l'enemic es transforma en el company que ara és d'Esquerra, després és de Junts, després és de la CUP, i comencem a perdre de vista que els enemics no som nosaltres mateixos, sinó que l'enemic és l'estat espanyol. I això es perd de vista i es construeix un enemic que no és l'enemic que ens hem d'enfrontar, perquè l'enemic que ens està reprimint, que ens està oprimint, que no ens deixa votar, que no ens deixa exercir el dret d'autodeterminació o el dret a decidir, és l'estat espanyol. I ho fa, a més, a través d'uns mecanismes en els quals excel·leix, que és la repressió judicial. Per tant,